Salutacions, senyores i senyors, amics de l'espectadors de Barça TV. Ens remuntem en aquest partit, en aquestes imatges que estan veient en aquests moments, el 30 de desembre de l'any 1984. Estadi al Camp Nou, escenari del partit corresponent a la 18a jornada del campionat de Lliga d'aquella temporada, la 84-85, i ja ho veuen, doncs, tot un clàssic, un Barça-Madrid, el que es disputava per cloure aquell any 1984, un any en què el Barça recuperaria el tron de la Lliga, tornaria a guanyar el campionat després de 4 anys d'hegemonia basca, amb la Reial Societat i l'Atlètic de Bilbao, que havien aconseguit cadascun d'ells 2 títols consecutius en el campionat de Lliga. L'entrenador Terry Venables, qui va fer possible, el tècnic arribat del Queen's Park Rangers, arribar a aquesta possibilitat, guanyar la Lliga de la temporada 84-85. Viurem, doncs, aquell derbi, viurem aquell partit de la màxima rivalitat entre Barça i Madrid, que aleshores es produïa just començar la segona volta del campionat de Lliga. Òscar García, què tal, com estem? Molt bé. Comentarem una mica aquest partit, farem un remember d'aquest enfrontament que va marcar un any important, perquè es va guanyar la Lliga després d'uns quants anys de sequera, i aquí es veu l'afició que tenia ganes de tornar a veure l'equip campió. Sí, home, era un clàssic, un partit molt important pel Barça, perquè, com bé dius, aquell any es va aconseguir el títol de Lliga amb un equip que pressionava molt bé, que tenia molt d'equip britànic. Hi havia jugadors al mig del camp que robaven moltes pilotes, que li cedien a Schuster, que podíem dir que era la figura que feia jugar tot l'equip, i després també a davant hi havia Archibald, que estava en una bona ratxa golejadora. Doncs aquí veiem l'àrbitre de l'encontre, que va ser Joaquín Ramos Marcos, del Col·legi de Salamanca. Aquí posava Col·legi Oest, també una de les curiositats de l'època. L'àrbitre de Salamanca, que va ser l'encarregat de dirigir aquest encontre, i anem a repassar quins van ser els 11 per part del Futbol Club Barcelona i per part del Real Madrid. En el cas del Barça jugaven Urruti a la porteria, Gerardo amb el 2, Miguel amb el 3, Julio Alberto amb el dorsal número 4, Víctor Muñoz amb el 5, amb el 6 Alex Sanco, amb el 7 el Lobo Carrasco, el 8 per Bernd Schuster, 9 per Juan Carlos Pérez Rojo, el 10 per Steve Archibald i l'11 per Esteban Vigo. En el cas del Real Madrid van jugar Miguel Ángel a la porteria, amb el 2 Chendo, amb el 3 Camacho, 4 Stilique, amb el 5 San José, amb el 6 Ricardo Gallego, 7 per Manolo Sanchís, 8 per Emilio Butragueño, un incipient Emilio Butragueño, amb el 9 Isidro, 10 per Salguero i amb el dorsal número 11 Valdano. Ens venen molts records quan veiem aquests noms, Òscar. Sí, i destaca que el Madrid va venir aquí a jugar bastant defensiu, perquè pràcticament només Butragueño i Valdano són homes d'atac, tots els altres són més aviat homes més defensius. Butragueño, i que era una jove promesa en aquella època, començava ja a incorporar-se amb el primer equip, i val a dir també que en el cas de Valdano havia arribat aquell any a l'entitat blanca, el Real Madrid, un Madrid que havia perdut en l'anada en aquella temporada 84-85. Fixa't, la Lliga es va estrenar al Bernabéu i el Barça va guanyar 0-3 en aquella oportunitat. Sí, i era premonitori del que passaria durant la temporada. Aquí a la primera jugada ja veiem el Barça com pressionava. 3 jugadors ara pressionaven a la pilota i l'han aconseguit recuperar. Això era un signe dels equips de Venables, que volia això, que recuperés molt aviat la pilota, i per això pressionaven tan amunt. Aquí tenen a Julio Alberto Moreno, servint una pilota molt llarga, déu-n'hi-do quin servei, de fora de banda, buscant la passada cap al Lobito Carrasco. El servei de banda a favor de l'equip barcelonista. Tornava a jugar Julio Alberto, la seva centrada a les mans de Miguel Ángel. El primer a la graderia del Camp Nou, pràcticament ple, amb 90.000 espectadors aleshores per presenciar aquest partit. És que, evidentment, un Barça-Madrid bé que s'ho val, Sí, tant estiguin bé com malament, és un partit que sempre s'omple, no? I a més, un Barça que, sobretot al Camp Nou, posava tot el que calia posar per superar el conjunt blanc. Ja també ho va fer en el partit d'anada disputat al Santiago Bernabéu amb aquell 0-3. I Julio Alberto ara que tornava a intentar una passada endavant. No recuperava Manolo Sanchís, de moment domini clar en aquests primers compassos. Barça que volia mostrar la seva hegemonia. Bon tall defensiu ara d'Alexanco, enviant la pilota directament als dominis de Francisco Javier Urruti Coetxea. Urruti. Sí, el Madrid estava molt endarrerit, només deixava Butragueño i Valdano perquè, com he comentat abans, eren pràcticament els únics homes que podien fer alguna cosa en atac. Al mig del camp sí que hi havia Gallego, que tècnicament també era molt bo,
però tots els altres eren jugadors molt defensius i aquí podem veure que hi havia alguns marcatges fins i tot individuals, home contra home, que els seguien per tot el camp. Protestava Bernd Schuster aquí, per exemple, en aquesta acció, després d'una bona centrada des de la banda dreta. Crec que era Carrasco qui havia fet en aquest cas la jugada. Mentrestant ho intentava el Real Madrid, aquest so inconfusible que indicava marcadors simultanis també aquí al Camp Nou. I fora de joc, el primer, indicat per part d'un dels assistents. Però aquí el que comentàvem, pràcticament ple al Camp Nou per veure un encontre d'aquestes característiques. Jugant al Futbol Club Barcelona, Gerardo fent un retall, buscant de nou aquesta pilota en profunditat a la posició de Rojo. El tall i la pilota de nou en servei de fora de banda. Sí, Rojo que en molts partits tenia molta llibertat, no començava a la banda esquerra però es movia pràcticament per on volia, igual que Carrasco. Estava més estàtic Archibald, més al mig, per poder rematar les centrades d'aquests dos jugadors. Intentava jugar Julio Alberto. La passada que intentava arribar a Esteban Vigo, ara tallava el malagueny, el retall. Julio Alberto que intentava progressar amb aquesta acció. El tall ara a càrrec de Manolo Sanchís, que a més a més va rebre falta. Sí, Sanchís que als seus inicis va jugar més avançat, no jugava de central, sinó per davant de la defensa amb Stilique. Toca Chendo. Buscant la passada al mig. La recuperació per part de Víctor Muñoz. Atenció al Lobito Carrasco obrint a la banda. La internada des d'aquesta banda dreta. Bona jugada de Gerardo. La seva centrada buscant Steve Archibald. Tallada per part del Real Madrid. Buscant la contra, el conjunt blanc. Pilota en profunditat, compta perquè era a punt d'arribar-hi Valdano. Tindrà fins i tot una segona opció, però Urruti molt atent. Surt a la porteria i evita amb aquesta jugada que Valdano, el jugador argentí del Real Madrid, pogués arribar a la pilota. Urruti sempre estava molt atent en aquesta jugada, sempre sortia ràpid perquè el Madrid és el que buscava, el contracop, sobretot amb Valdano, fent arribar la pilota a Butragueño i Valdano sempre sortia en profunditat. La combinació que havia iniciat ara Uli Stilique, l'alemany. L'autopassada, però, massa llarga en aquesta acció. I servei de fora de porteria. Favorable als interessos del Futbol Club Barcelona. 30 de desembre de 1984. Què estaven fent vostès en aquell moment? Se n'en recorden? Doncs nosaltres ara veient aquest partit. Aquest duel històric entre el Futbol Club Barcelona i el Real Madrid. A l'anada, primera jornada de Lliga, el Barça havia guanyat 0-3. Repetirà resultat? Aconseguirà de nou victòria en aquesta segona volta? Només ho sabran si es queden a la nostra transmissió, si ho veuen fins al final. I així podran, doncs, aquell coquet ara de curiositat que tenim tots plegats, de saber què passava en aquell partit entre els dos màxims rivals futbolístics a nivell de l'Estat. Quan jugava Salguero. La pilota per Sanchís. Esfèrica que movia el conjunt blanc en posicions defensives. Ha complert ja el minut 6 d'aquesta primera meitat. 0-0 en el marcador. Bon tall de Gerardo. Buscant a Carrasco. Com sempre amb aquesta punta de velocitat al de Torredembarra. Jugador de banda clàssic, Sí, un jugador que més que en profunditat volia la pilota al peu perquè confiava molt en la seva habilitat en el 1 contra 1 i amb la seva mobilitat. I era un jugador molt difícil de marcar. Amb moltíssima velocitat. Avui en dia els extrems, no sé si penses que... Sí, és una espècie gairebé en extinció, no? Sí, perquè també té la seva lògica. Hi ha els davanters centres, així com dèiem, tanc de gran alçada i de rematada, tampoc ja no hi són, també degut a això, que ara els jugadors de banda no són pròpiament extrems que busquen la centrada, sinó que busquen més a l'interior per buscar la passada o el xut. La diagonal, no? Allò de córrer en diagonal. Sí. A peu canviat, també podria considerar-se. És a dir, no juguen amb el peu que els afavoreix per la seva banda, sinó gairebé al contrari. Sí. Juguen amb el peu que els afavoreix el xut més a porteria que no pas la centrada. Ha canviat bastant el concepte futbolístic, el concepte de davanter tanc, de davanter centre, aquest clàssic de tota la vida que pràcticament avui en dia no s'estila gens. N'hi ha algun cas, però molt poquets. Sí, n'hi ha pocs. Movent la pilota al Futbol Club Barcelona, de moment dominador clar.
en aquests primers minuts. Esfèrica fora de banda, que provoca les protestes del públic. Juga Salguero, rebutjant l'esfèrica. Aquí és un exemple del que deia, de la pressió que feia el Barça. Ara fins i tot Schuster, acompanyant a dos companys seus, han anat a pressionar el central. És possible que es veiés aquí la influència d'un tècnic anglès? Sí, no, sense cap dubte. Una de les grans varietats que va portar Venables va ser aquesta pressió, que a Anglaterra es fa molt, però que aquí fins ara no s'havia vist massa. I veiem ara aquest xut de Julio Alberto, que em recorda també una mica per posició aquell amb la Juve, no? Amb la Juve, sí. Aquell gol amb la Juventus que faria un any després. Que va prometre que es tiraria després del fos per celebrar-ho, però sortosament per ell doncs no ho va fer. No ho va acabar fent. No. Però en qualsevol cas, en una posició semblant, aquell llançament que va intentar és que no s'ho pensava. Agafava un refús de la línia defensiva i doncs aquí ho veiem. Un jugador que a més ja mostrava molt de recorregut, tant des de posicions defensives com arrencant amb velocitat i provant-ho en aquestes jugades. Li agradava molt pujar a la banda i quasi sempre ho feia molt de perill. Quan veiem una falta favorable al Futbol Club Barcelona, una falta que servirà Víctor Muñoz, també hi és Bernd Schuster, segurament serà l'alemany. Segurament, sí. És el que ho tirava tot, les faltes, els córners. Les centrades. Sí, era l'autèntic líder d'aquest equip. Llavors la presència de Víctor era més per despistar aquí, no? Sí, moltes vegades feien jugades així com assajades, Víctor passava per sobre. Doncs fixa't, la centrada cap al segon pal. Atenció a aquesta possible rematada que no ha arribat per molt poc de Rojo. Sí, aquesta jugada la feien molt. Buscaven Alessanco al segon pal, feien jugada assajada i Alessanco la tornava a posar. Julio Alberto de nou, centrant la pilota. Li surt massa tancat al centre, Miguel Ángel. Per si de cas, però, Bernd Schuster pressionant de seguida. I també el Lobo Carrasco, dificultant moltíssim aquí el desplaçament de Camacho. El Barça recuperava molt aviat la pilota, el Madrid pràcticament no la tenia, també una mica perquè havia sortit en jugadors més aviat defensius, més pendent del marcatge dels jugadors del Barça que no pas d'atacar. Pilota amb un bon detall tècnic ara a càrrec de Manolo Sanchís, ja el pressionava però Schuster. L'esfèrica oberta a la banda, jugava Ricardo Gallego, buscant una passada impossible gairebé, però bé, s'ha anat frenant la pilota. Semblava inicialment que per trajectòria de l'esfèrica no hi podria arribar, però bé. El cert és que va haver de precisar la intervenció defensiva i que aquesta pilota arribés directament a les mans d'Urruti. En aquelles èpoques en les que es podia cedir la pilota al porter amb les mans, podia agafar sense cap tipus de problemes. Recordem que va ser l'Eurocopa de Dinamarca, l'Eurocopa de Suècia, perdó, que va guanyar Dinamarca, on crec que va obrir-se el debat absolut sobre si convenia o no doncs que els porters poguessin rebre la pilota i recollir-la amb les mans després d'una passada amb el peu d'un defensor. I a partir d'aleshores va ser quan es va canviar la normativa per fer el futbol una mica més vivaç i espectacular. Sí, jo crec que es va acertar, encara que molts porters no estaran massa d'acord amb el que estem dient, però crec que es va guanyar sobretot això, vivacitat, no? Perquè moltes vegades perdíem molt temps amb la pilota a les mans del porter. També hi havia menys canvis, també hi havia moltes altres característiques que eren diferents en el món del futbol, que malgrat tot també és un dels esports que menys ha evolucionat en quant a reglament, tot s'ha de dir també. Sí, costa molt canviar les regles del futbol, perquè també hi ha molta gent que juga, hi ha molta gent que decideix i posar tothom d'acord és complicat. Sí, recordo aquella època que també es va comentar que calia fer les porteries més grans, que això seria un autèntic trasbals, perquè si hem de fer modificació a totes les porteries del país, Déu-n'hi-do. Hi havia fora de joc en aquesta acció, en aquesta empassada en llarg cap a Bernd Schuster. El públic també, estem parlant d'una època que era especialment sensible a les actuacions arbitrals. Doncs sí, no era la primera vegada que no favorien el Barça i favorien més el Madrid, i la gent era conscient de tot això i degut a això també exercia aquesta pressió sobre els àrbits. I d'aquí doncs la dificultat que tenia cada any el Real Madrid per visitar el Coliseu Blaugrana, al Camp Nou. No era gens fàcil i menys encara si, com dèiem, l'equip de Terry Venables pressionava de la manera que ho feia ja de sortida per intimidar el rival i ho posava complicat, tot i que ara Chendo, Miguel Porlan Chendo, que ho intentava amb aquest retall,
No li havia sortit l'acció, però compta amb la pèrdua de pilota. Torna a jugar el Real Madrid. L'esfèrica per Gallego, la centrada de Chendo. El control amb el pit, amb una zona perillosa, ara a càrrec de Migueli. El Tarzán Migueli. Miguel Bernardo Bianchetti, el de Ceuta. Què dir de Migueli, no? No, era tot punt d'honor. Sempre ho donava tot i era un central molt expeditiu i que molts davanters li tenien una mica de por. Era molt intimidatori per la seva fortalesa física i per això, no? Perquè era molt difícil de passar. Atenció que està passant en profunditat pel Lobo Carrasco. Intenta la rematada de primeres Steve Archibald, que l'estava esperant al segon pal, però havia arribat una mica forçat aquesta acció. Era una acció també molt habitual d'Alessanco, que quan agafava la pilota se'n anava cap endavant i ara ha sigut el que li ha fet l'assistència a Carrasco. Compte amb aquesta falta, no l'indica l'àrbitre. Segueix el joc. I l'últim en tocar havia sigut San José, desviant la trajectòria de la pilota a fora de banda, favorable al conjunt barcelonista. L'esfèrica endavant. La passada de Carrasco, Steve Archibald, intentava la combinació de primeres en curt, no havia sortit aquesta acció, nova recuperació del Real Madrid, Uli Stilike. L'esfèrica en curt, hi havia hagut falta, i a més la primera targeta groga. Ramos Marcos, que indicava la targeta per Bernd Schuster. Aquí tenen l'àrbitre del partit. Hi ha hagut diverses de semblants i no havia tret targeta. Això tampoc no ajuda el comentari que hem fet abans, que la gent encara es posés més nerviosa o més en contra de l'àrbit. Aquí tenim a Ricardo Gallego, que serà l'encarregat de servir la falta. Picant a la banda. Intentava Valdano, vegem aquesta acció en la que fins i tot baixa Steve Archibald a pressionar. Era un equip que pressionava a tothom, des del primer a l'últim, fins i tot a la seva figura, que era Schuster, l'hem vist pressionar diverses vegades als centrals de l'equip del Madrid. Molta mobilitat, sobretot. Aquí tenim a Talin Aleixanco. Jugant amb Steve Archibald, enrere. Aquí tenen a Migueli, el central, que també s'incorporava en aquesta acció. Obrint a la banda per Gerardo. Continua Gerardo, buscant Steve Archibald, el control de Steve Archibald a punt d'arribar-hi. Ha caçat aquesta pilota a mitja alçada. Sí, en un principi semblava que podia rematar de primeres, però ha optat per un control, però se li han tirat a sobre ja al central del Madrid. També era difícil poder arribar a rematar de primeres. Sí, però era una de les poques opcions que tenia, perquè si controlava, en seguida tenia els dos centrals o havia de buscar alguna passada o això, intentar la rematada de primera. Bona pressió defensiva sobre Manolo Sanchís. També estem d'aquella època de pantalons curts, aquella moda dels pantalons curtíssims. Han canviat les modes també a nivell futbolístic. Sí, canviar la moda ja normal, doncs en el futbol també. La pilota per Julio Alberto. Buscant una passada en paral·lel a la banda. A la posició d'Esteban Vigo. Recuperació ara a càrrec de Sanchís. Atenció que ha fet un túnel aquí Sanchís. L'autopassada massa llarga, molt atent Julio Alberto, que recuperava, continua el joc. Julio Alberto fent la centrada, el cop de cap, la pilota per Steve Archibald, la servia Carrasco. I finalment la defensa madridista, que podia acabar refusant la pilota. Hi ha marcatges individuals, com per exemple el de Camacho sobre el Lobo Carrasco. Està a sobre, el segueix per tot arreu del camp. És que un defensor ferri, en el cas de Camacho. També està Chendo, marcant a Rojo, també el segueix per tot el camp. Sabien que eren dos homes molt importants per l'atac del Barça. Aquí tenen a Miguel Ángel. Enviant aquesta esfèrica per Manolo Sanchís. Seria també una mica la base d'aquell Madrid també dels anys en què guanyaria lligues, 5 consecutives, el cas de Manolo Sanchís, el cas de Chendo. Agafava l'última època de Camacho, segurament, però sí l'emergència d'Emilio Butragueño. Sí, de Sanchís. Hi havia jugadors que estaven agafant ja amb importància en aquest equip, que després serien bàsics per la quinta del buitre.
I en el cas del Barça, doncs, què dir d'aquella temporada? Només 2 derrotes en tota la Lliga i era molt difícil també en aquella època poder encadenar una ratxa tan positiva. A la primera volta només el Barça havia perdut un partit a Sant Mamés davant l'Atlètic de Bilbao per 1-0 i de fet en la segona volta també només en perdria un altre a Alacant davant l'Hèrcules. Això era realment complicat. Molt difícil, i tan difícil com era guanyant el Barça, perquè si un equip bo tècnicament, com ho era aquest equip, a sobre pressionava de la manera que ho feia, doncs era molt difícil de guanyar i per això també va aconseguir el títol de Lliga només perdent 2 partits. Doncs sí, i a més amb un avantatge de 10 punts, i estem parlant de la Lliga en el que les victòries en valien 2, eh? Sí, 10 punts de diferència. 10 punts de diferència sobre el segon classificat, que va ser l'Atlètic de Madrid. Atenció a la centrada cap al segon pal, no hi podia arribar el Lobo Carrasco, intentava pressionar Esteban Vigo en aquesta acció, que jo crec que havia aconseguit forçar el fora de banda en lloc del servei. Sí que semblava, sí. Com a mínim aquesta era la sensació. Però Ramos Marcos ja ho veuen, implacable, dient que s'havia de servir de fora de porteria. Doncs el que dèiem, el Barça va ser campió amb 21 victòries, 11 empats i tan sols 2 derrotes. El segon, saps qui va ser, Òscar? No. No va ser el Madrid, va ser l'Atlètic de Madrid, 43 punts. I el tercer, doncs la revelació d'aquell any, l'Sporting de Gijón, que va empatar amb 41 punts amb l'Atlètic Club de Bilbao. Cinquè va ser el Real Madrid amb 36 punts. Déu-n'hi-do, punts que li va treure el Barça al Madrid aquesta temporada. Fixa't, doncs un total, fent comptes, 36 punts al Real Madrid, estaríem parlant de 17 de diferència. Déu-n'hi-do, en una lliga de 2 punts. Exactament. La pilota que intentava servir José Ramón Alexanco, el refús defensiu. La pilota de Miguel i a la banda cap a Gerardo. Sempre hi havia Miguel fent la cobertura, Alexanco a vegades agafava la pilota i se'n anava endavant, però sabia que a darrere es quedava tot un segur de vida com era Miguel. Aquí el tenim. Jugant cap a Alexanco. El Barça ara atacant amb 6 efectius en aquesta jugada. Fixa't, es jugava en un espai de terreny petitíssim. El Madrid havia fet la pressió bastant bé sobre l'home que tenia la pilota i la defensa s'ha avançat per provocar el fora de joc. No fa la sensació que això no és tan habitual, veure aquest tan achique d'espacios, no? Com es diu, però tan concentrat. No és habitual perquè hi ha molt poca distància i qualsevol jugador que trenqués el fora de joc es podia quedar sol davant del porter. Passa que no hi ha hagut la sort que hi hagi hagut aquesta passada ni aquesta desmarcada en profunditat. Intentava Camacho en aquesta acció, perd la pilota, recupera el Lobo Carrasco, té metres per davant. Aquesta pot ser una de les accions que li agradaven al de Torredembarra, centrant cap a l'interior. I el centre que s'havia anat tancant de tal forma que Miguel Ángel intervenia blocant la pilota. Esfèrica per Butragueño. Aquí veiem a Emilio Butragueño, tot un referent ofensiu, un home gol. La recuperació de pilota, atenció a aquesta esfèrica en profunditat que intentava servir Gerardo. De moment no hi ha hagut ocasions clares per cap dels dos equips. Sí que el domini és molt més del Barça i al Madrid li costa molt, sobretot, passar aquesta línia de mig camp degut a la pressió que fa l'equip de Venables, però ocasions clares encara no hi havia hagut. Compte amb Sanchís, la passada per Butragueño, es creua bé Bernd Schuster, havia sortit Urruti. Li feia alguna recriminació, em sembla que era Butragueño, no?, que havia pujat en aquesta acció. No sé exactament. Diríem que no. Sí, per la posició que ocupa ara. Podria ser Isidro. Sí, Isidro, semblava més segurament Isidro. Sí, Butragueño estava més aquí al mig. Mentrestant tocava la pilota Víctor. Carrasco intentant tornar Víctor, que arriba a moure l'esfèrica, però a més forçar la falta. Chendo. Només per Miguel Porlanchendo. Indicada per part de Ramos Marcos, que va ser durant molts anys àrbitre de primera divisió. I veurem aquesta falta que es disposava també a llançar de nou Bernd Schuster. Sempre feia això, sempre passava un o dos jugadors, passaven per sobre. De tota manera ho feien més encert. Sí. Normalment. La recuperació
a càrrec del Real Madrid, que buscava muntar la contra. Bon tall de Migueli. Obertura ara per Víctor. Juga Julio Alberto. Continua Julio Alberto, superant l'estarracada de Manolo Sanchís. Finalment el tall defensiu a càrrec d'Uli Estilique. Atenció a aquesta pilota que podia recuperar Steve Archibald, a punt d'arribar-hi. També el Lobo Carrasco molt atent. I esfèrica fora de banda. Schuster també tenia un marcatge individual, que ho podem veure aquí. Isidro estava molt a sobre d'ell tot el partit. Atenció a l'oportunitat amb aquell llançament de Víctor. Era una bona opció, perquè no, com he dit abans, no s'estava xutant massa porteria i Víctor ara ho tenia clar, tenia espai i ha intentat el xut. I recordem que és un jugador que tenia molt bon xut. Una gardela, un llançament potent des de la distància. Jugant el Real Madrid en zona defensiva. Esfèrica per Miguel Ángel. Servint per Camacho. El control ara de Camacho, donava peu a que el Barça recuperi la possessió de l'esfèrica. La nova obertura. La centrada de Rojo buscant el Lobo Carrasco, el cop de cap del Lobo Carrasco, i en dos temps Miguel Ángel, que es veu obligat a intervindre aquesta acció. Molt bona acció de Rojo per la banda dreta, fent una centrada amb la seva cama menys habitual. I Carrasco ha arribat massa forçat per poder fer una rematada. La intenció era bona, tornar-la a posar al segon pal, però ha anat massa bombejada i per això arriba Miguel Ángel. De fet, era un dels primers intents en el que hi havia intencionalitat de rematar a porteria. Sí, havia sigut Víctor el primer i ara en aquesta segona ja comença a haver-hi més perill. Bon moviment ara de Migueli en zona defensiva. Aquí tenen a Esteban Vigo. Enviant cap a Alex Sanko. Obertura a la banda per Gerardo. Esfèrica per Víctor, em sembla, ara. S'incorporava per aquesta banda. Atenció a la centrada de Víctor. Carrasco. Archibald al control. Vejam aquesta oportunitat per Juan Carlos Pérez Rojo, que no podia arribar-hi per molt poc. No s'ha entès entre Archibald i Rojo perquè era una molt bona oportunitat per qualsevol dels dos. I semblava que hi tornaven ara. No ha estat així finalment. Recupera el Real Madrid. La pilota per Isidro, deixant enrere cap a Chendo. Li costava moltíssim al Madrid mantenir la possessió. Sí, per la pressió que feia el Barça. I això, evidentment, feia que no se sentissin gens còmodes. Una mica lent, no? El conjunt blanc, segurament. Sí, perquè tècnicament al mig del camp ja ho hem comentat, no tenia homes especialistes en la distribució, potser Gallego, però moltes vegades queia a la banda esquerra i tots els altres eren jugadors més aviat defensius. Compte amb aquesta central, cop de cap, gol, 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 el primer! Arribava el primer gol del partit al Camp Nou, la rematada de Carrasco. Gerardo semblava, no? El Carrasco sempre que està al seu costat, sembla que era Gerardo el que fa la rematada, era un jugador lateral que anava molt bé de cap. Doncs ho veurem en aquesta acció, en la que en qualsevol cas l'equip blaugrana s'avançava en el marcador. Aquí tenim la repetició de la jugada. Molt bona centrada de Víctor. Carrasco corre al primer pal. I perfecte, aquest cop de cap creuat de Gerardo Miranda. Sí, molt bona rematada. Ja era molt bona la centrada de Víctor, ben tocada. I la rematada de Gerardo perfecta. Miguel Ángel no ha pogut fer res perquè era un gol imparable. Doncs veurem la reacció del Real Madrid, si es produeix, perquè, esclar, fins al moment ja no estava creant perill. També és cert que el Barça no n'havia creat massa, però portava lleugerament la iniciativa, pressionava més, estava mostrant més capacitat de desbordar, de velocitat, i en canvi el conjunt blanc, doncs, fins al moment, poca cosa. No, havia aguantat el marcador, volia aguantar aquest marcador i potser la segona part si sortim una mica més de pólvora en atac, no? Però el que ha sigut aquesta primera han intentat, doncs, amb els marcatges individuals que el Barça no jugués i d'atacar ben poquet ells. El Lobo Carrasco. Aquí teníem enviant la pilota pel mig. Servia Víctor Muñoz, Carrasco. Remenant la perdiu, com es diu en aquests casos. Pilota perduda, però hi havia hagut falta. El Camp Nou inundat d'aquests paperets. Carrasco era un especialista en aguantar la pilota quan convenia i provocar la falta, com ara ha fet.
Val a dir que el Barça arribava a aquest partit, que era el primer de la segona volta, en aquella jornada número 18, després d'haver superat el Racing en el darrer partit de la primera volta, també al Camp Nou, va guanyar per 2-0, mentre que el Real Madrid havia empatat a 2 al camp de l'Hèrcules. Déu-n'hi-do amb l'Hèrcules, difícil, va empatar amb el Madrid, el Barça hi va perdre. Els grans se li donaven bé. Esfèrica, servei de banda. Poca pressa ara, per enviar la pilota a les mans del jugador blanc perquè fes efectiu el servei. Manolo Sanchís, que era omnipresent gairebé, un dels jugadors que tenia més pes en aquest equip. Jugava molt més avançat del que l'hem conegut després, que jugava de central. Tenia molta mobilitat, sempre ha sigut un jugador molt bo tècnicament i podia jugar tant de central com al mig del camp, com ho està fent ara. Protestes al Camp Nou ara per aquesta falta sobre el Lobo Carrasco. S'interessava Bernd Schuster, també Julio Alberto. Ramos Marcos doncs veient si podia recuperar-se l'extrem blaugrana. Després de la recuperació del jugador, doncs, l'oportunitat en aquest llançament de falta. I com sempre, Schuster. Tirava tot, estigués a la posició que estigués la pilota, tirava totes les faltes. Encara que aquesta fins i tot era d'aquelles que tant Schuster com qualsevol company ho podia fer, sí, però ell volia assumir-ho sempre i els companys ho acceptaven. Atenció Carrasco, bona pressió en aquesta jugada. Encara se'n sortirà la seva centrada gairebé sense angle. Era molt difícil, però tot i així havia girat molt bé el cos. Sí, arribava molt forçat, però molt bona la pressió. Tant ell com Schuster han anat a pressionar aquí al central del Madrid i li ha causat molts problemes. Aquí veiem ara perfectament la línia de 4 que havia traçat el Real Madrid en defensa. El conjunt que entrenava Amancio Amaro. Falta ara comesa per Bernd Schuster. De nou sobre Manolo Sanchís. Una de les primeres oportunitats de fet a pilota aturada pel Real Madrid, que no n'havia tingut de moment en l'encontre. Aquí tenen a Gallego. Havia de rectificar la posició. Protestes del jugador blanc, mentrestant Bernd Schuster, que li allunyava la pilota, la torna a col·locar al mateix lloc Gallego. I tenia una targeta Schuster ja. Sí, més valia no jugar-se la massa, però temperamental, Bernd Schuster. L'alemany sempre era un jugador amb temperament, amb caràcter. No, i sabia que l'àrbit havia de fer alguna cosa molt gros perquè l'expulsés en un Barça-Madrid. Compte amb aquesta rematada, gol! L'empat del Real Madrid. En la primera arribada que tenia el conjunt blanc, i arribava el gol de l'empat, efectivament, Sanchís. Aquí el veiem sent felicitat pels seus companys i Manolo Sanchís col·locant-se molt bé el segon pal, tot s'ha de dir, rebent aquesta passada de Gallego, aquí veuran la repetició, superant, sembla que Bernd Schuster arribava a tocar, no havia estat així, i després d'una assistència, no sé si és d'Uli Stilike, la rematada final amb cama esquerra a càrrec de Sanchís, ajustada, que significava l'empat. La primera rematada pràcticament que fan a porteria i empata, no? No és massa merescut aquest resultat. Esperem que el Barça ho subsani. Sí, que no li afecti aquest gol i segueixi jugant tal com estava fent, perquè segur que tindria més oportunitats. I tant, esperem que sí, evidentment. I el que és cert, Òscar, és que és d'aquells moments en què la gent al Camp Nou, i més en aquella època, començant amb el ai-ai-ai. Sí, ai-ai-ai, perquè el Madrid sense fer res doncs ja havia aconseguit un gol i a nosaltres ens havia costat bastant, no? Molta possessió de pilota, però poques ocasions, i el marcador seguia 1-1. Continuava amb aquest empat a 1 que acabava d'establir el Real Madrid. Targeta. Es complicaven una mica les coses després del gol del conjunt blanc. Sobretot fent bona aquella dita, és que el Madrid arriba una vegada, fa el gol, doncs bé, patapam. Tornava a passar. En aquest cas tornava a succeir una altra vegada el mateix. En aquest partit, doncs que fora de casa hi havia com a mínim aquella sensació que s'havia aprofitat molt bé les ocasions i ara, per exemple, de nou, que ho tornava a intentar. Sempre és aquella màgia especial de saber aprofitar
qualsevol mínim error del rival per poder aconseguir un gol. Pressionant Manolo Sanchís, el Madrid que se n'anava amunt. Havia sortit molt a veure-les venir en els primers minuts, a defensar, el que comentaves, Òscar, a aguantar el resultat i a mirar d'aprofitar alguna jugada, però el cert és que aquest gol de l'empat li representa un punt d'inflexió també. Sí, però és molt premi pel Madrid per el que estava fent, perquè només havia treballat bé defensivament i semblava que aquest gol del Barça podia fer que obrís una mica més les línies i que el Barça trobés més espais, però amb aquest 1-1 el Madrid seguirà jugant igual. En qualsevol cas, expectació també al Camp Nou. Jugant Urruti. Gerardo. Movent l'equip blaugrana cap al mig del camp intentant superar aquest cop que ha suposat l'empat a 1 en el marcador. Esfèrica de nou a servei de fora de banda. A punt d'intentar arribar-hi ara Bernd Schuster. Un altre servei de banda, va avançant metres l'equip barcelonista. Steve Archibald. Atenció a aquesta acció que intentava Víctor. De nou la pilota a la banda. Vejam la possible centrada del Lobo Carrasco. Pensa que era Rojo. Gerardo, em semblava. Gerardo. Semblava que havia pujat del lateral. És que s'intercanviaven moltíssim de posicions constantment. Tenia molta mobilitat. A vegades hem vist a Julio Alberto al mig del camp. Hi havia molts canvis de posició degut també a la pressió, la pressió que feien els jugadors del Barça, que a vegades es veien obligats a anar a llocs que no eren els seus habituals. I calia, a més, estar molt ben coordinat amb aquestes accions, perquè qualsevol error, no cobertura defensiva, podia provocar algun disgust. Evidentment, això necessitava un engranatge, necessitava un temps de preparació, tot i que, bé, que amb el nou tècnic, amb el tècnic anglès, la veritat és que es va aconseguir en molt poc temps, perquè aquesta era la seva primera temporada i, com a mínim, a nivell de resultats, va ser evident la bona línia que va mostrar l'equip des del primer moment. Això també es necessitava molta fortalesa física. El Barça havia treballat molt bé la pretemporada i es veia que els jugadors podien pressionar durant els 90 minuts tranquil·lament. Hi havia servei de porteria, deies la pretemporada, doncs fixa't. Tenim per aquí la relació de partits que van jugar de pretemporada i Déu-n'hi-do, perquè especialment fins al mes de setembre, doncs a més de jugar al Gamper, en el que havien aconseguit un 9-1 contra el Boca Juniors, fixa't com és començar o fer una pretemporada guanyant 9-1 a un dels clàssics d'Argentina com Boca Juniors, també 3-1 a la final amb el Bayern de Múnich, que també és un resultat de consideració. S'havien jugat moltíssims partits de pretemporada, realment eren molt llargues aquelles pretemporades, i ho estem veient perquè fins al mes de novembre se n'havien jugat un total de 7 de partits. Amb bons resultats, excepte la derrota amb el Cádiz, un resultat que sempre no era... La pretemporada és normal perdre algun partit. Però fins i tot allò que algú podia pensar que seria amb l'arribada del futbol de les Illes, això podia representar molta rigorositat defensiva però poc encert atacant, res de tot això. Ara hi ha hagut una clara falta, comesa per Víctor Muñoz. Sobre Sanchís. I arriba tard a la pressió. Sanchís s'avança i toca la pilota amb la punta i per això fa aquesta falta, Víctor. Protestava Butragueño, per exemple. El col·legiat Ramos Marcos, que acabarà ensenyant la targeta. El que sembla estrany és que trigués tant a ensenyar la targeta. És a dir, jo crec que era una falta que efectivament podia ser targeta, era targeta. I atenció, perquè hi ha expulsió. Molt protestada, com és normal. Aquí veuran la repetició de la jugada. Potser en tenia alguna. Aquí veiem la targeta. Això, evidentment, és una targeta clara. És una targeta molt clara. Veient la repetició no queda lloc al dubte. El que passa és que no teníem pas constància que en tingués una el jugador barcelonista. Doncs bé, després de les protestes, i el que et anava a dir, Òscar, és que fixa't que en lloc d'ensenyar la targeta ràpidament, Ramos Marcos primer espera a veure com està, si es recupera Manolo Sanchís, escolta les crítiques, les queixes de tots els jugadors de l'equip blanc i després se'n va cap a Víctor Muñoz, primer per ensenyar-li una groga i després per acabar-lo expulsant. Sí, hi havia molta actitud una mica xulesca en aquests temps per part dels àrbits. Volien imposar la seva autoritat d'aquesta manera
en lloc de fer-ho d'una manera més dialogant. Doncs ara segueix el joc en aquesta acció, hi havia hagut falta, deixa seguir Ramos Marcos, s'escalfa l'ambient al Camp Nou. Si ja no ho era de per si prou escalfat, doncs imaginin-se amb l'expulsió de Víctor Muñoz, el Barça que es queda amb 10, l'àrbitre també que les pulsacions li comencen a anar a 1000 i comença també a repartir targetes. L'equip defensiu era el Madrid i el que ha fet moltes faltes ha sigut el Madrid. El Madrid em sembla que no li ha ensenyat cap targeta i el Barça ja porta un expulsat i 3 o 4 jugadors amb targeta groga. Aquesta pel Lobo Carrasco. Doncs Déu-n'hi-do com es compliquen les coses aquí al Camp Nou. En els minuts finals d'aquesta primera meitat, empat a 1 en el marcador, gol de Gerardo, minut 25, gol de Manolo Sanchís, minut 29, que significava l'empat a 1. Ja amb 10 jugadors el Barça encara haurà de fer més esforç físic si vol seguir pressionant d'aquesta manera, perquè ara sempre es trobaran que falta un jugador a la pressió. Veiem a San José. La pilota per Chendo. Movent la perdiu, movent la pilota, Chendo, servint enrere per Manolo Sanchís, l'autor del gol de l'empat. Chendo obrint per la incorporació d'Isidro en aquesta jugada. Recuperava l'Eixanco. Pilota per Urruti. Servint cap a Gerardo. Molt bé, ara superant la pressió Gerardo del seu marcador. La passada en profunditat de Gerardo en aquesta jugada buscant a Juan Carlos Pérez Rojo. I ara Rojo, en lloc de jugar a la mitja punta, passaria a jugar a la banda dreta per tampar una mica les pujades del Madrid per aquella banda. Jugant al conjunt blanc en posicions defensives. Ara, evidentment, el partit que canvia. L'equip blanc es veu amb superioritat numèrica i, a més amb el gol de l'empat, farà que el Barça pateixi en aquesta recta final del primer temps. La passada llarga havia tallat Gallego, la cessió enrere, marxava la pilota fora. Això és córner. I aquí doncs tenim un especialista en els llançaments a cantonada. Sí, i bons rematadors. Ara Alessanco, Migueli, Gerardo també s'incorporava, hi havia Archibald, hi havia jugadors amb el joc aeri molt potents. Aquí tenim a Bernd Schuster, preparat per fer un llançament molt arquejat, molt bombejat, buscant a Aleixanco en aquesta jugada. Juga Julio Alberto, cedint cap al mig, Migueli, que dubtava una mica per uns instants, envia la pilota enrere per Urruti. Hi ha una part del públic que aquestes situacions... Era Gerardo, no era pas Migueli. Dèiem que en aquestes situacions hi ha una part del públic que quan veu que el central envia la pilota enrere ja comença a fer aquells comentaris, aquell murmol general. Sí, perquè és una manera de dir que anem cap enrere, però és una opció d'anar enrere per avançar molt més ràpid cap endavant i no arriscar la pilota, perquè és l'últim home i si la perds pots crear una ocasió de gol. I que en el futbol sempre hi ha moments de partit. Hi ha moments en què el que toca és passar, aguantar el temporal, com ara li està passant en aquests minuts al Futbol Club Barcelona. I, evidentment, al llarg de 90 minuts poden passar moltes coses i les dinàmiques que canvien en un instant. En una jugada, com per exemple aquesta, amb la rematada que ha acabat sortint fora. De Migueli, que entrava amb tot i aquí ho ha tornat a demostrar. El seu poder en el joc aeri. Hi ha servei de porteria. Chendo que ha de ser atès. Caram, també poden posar-lo un metre més enllà. També, de tota manera, el Madrid que vol tenir controlat el partit per arribar a la mitja part, doncs amb aquest resultat. Sí, ja li va bé i a la segona meitat esperarà que el Barça baixi físicament al ser un jugador menys. I és que, evidentment, és un hàndicap important. Amb inferioritat numèrica, tenint en compte aquest esperit pressionant del Barça, una de les claus, evidentment, per poder imposar-se en aquest encontre. Però no s'ha de perdre mai la fe, ni molt menys. Aquest equip és capaç de guanyar. El partit ho va demostrar el Santiago Bernabéu, on va imposar-se per 0-3 en l'anada. La recuperació barcelonista havia tocat Esteban Vigo, la pilota per Steve Archibald. Penja cap al Lobo Carrasco, Carrasco, fora! Molt bona la jugada que havia iniciat Esteban Vigo. Steve Archibald i la passada en profunditat pel Lobo Carrasco.
Sí, que en pocs metres era molt ràpid, s'ha desfet amb facilitat, aquí ha fet un molt bon control, sobretot aquest segon, que se l'emporta cap a la seva cama esquerra. Ha sigut una llàstima perquè ha xutat bé, però no el suficient com per marcar. 40 minuts del primer temps, empat a 1 en el marcador, reaccionava el Barça, creava aquesta bona ocasió de perill, potser al marge del gol la més clara. Sí, sens dubte, sens dubte. Aquesta rematada de Carrasco que ha marxat fora per poc. El Barça se li veia que qualsevol jugador dels de davant podia crear una ocasió. Rojo no està participant massa, però també era un jugador amb molta qualitat que en qualsevol moment podia decidir un partit. Moment en zona defensiva, Uli Stilique fent un canvi de joc a la banda. Buscava Valdano, la recuperació en posicions defensives del Madrid. San José, que havia jugat de nou cap a Gallego. Penja la pilota, Gallego molt llarga. Servei de fora de porteria, instants finals d'aquesta primera meitat. Un resultat injust perquè si algú es mereixia guanyar o algú ha buscat ha sigut el Barça. El Madrid s'ha aprofitat d'una jugada de pilota parada i ara amb l'expulsió de Víctor no està patint massa, però ja ho hem dit abans que el Barça té suficientment jugadors per poder donar la volta a això i encara que estiguin jugant amb 10, físicament era un equip que estava molt bé. Atenció ara a Bernd Schuster, la centrada a les mans de nou de Miguel Ángel, intentava arribar-hi Steve Archibald, que el que comentaves també en el cas de Rojo, Steve Archibald, fixa't que també en aquesta primera part no té massa oportunitats d'entrar en joc. No, era un jugador que tampoc no participava massa del joc, sinó era més aviat un rematador que estava on havia d'estar, dintre l'àrea, i sempre que hi havia alguna centrada doncs era un jugador molt perillós. Molt bé, la pilota al Real Madrid, esfèrica a la banda. Valdano que ho intenta per aquesta banda. Atenció a l'esfèrica a la posició de Gallego, estava reclamant Valdano la pilota dins l'àrea, atenció a la passada al segon pal i gol. Acaba de marcar el Real Madrid l'1-2. Anul·lat, per fora de joc de Valdano. Ramos Marcos, que havia anul·lat aquest gol del Real Madrid, ja ens temia molt pitjor. Doncs sí, perquè aquests últims minuts de la primera meitat, amb un jugador menys, que el Madrid acabés marcant. I aquí veurem la jugada. Doncs jo diria que no, eh? Justet. Molt justet, molt justet. Molt justet. Respir, en qualsevol cas, pel Camp Nou. Sí. Però, vaja, ha filat molt prim aquí l'assistent. El que deia, un gol als últims minuts, sent un jugador menys, podia anar en contra de la moral dels jugadors del Barça. I a més, tenint en compte això, d'estar a punt d'arribar al temps de descans, que sempre és un moment psicològic de rebre un gol. Sí, perquè el Madrid s'hagués sentit molt més fort, amb un gol a favor, anant guanyant i sent un home més. En qualsevol cas, no ha valgut aquest gol de Valdano, de Jorge Valdano. L'oportunitat ara pel Barça fora. Aquell llançament que s'intentava des de fora a l'àrea. I Alessanco s'incorporava quasi sempre i també tenia un molt bon xut amb les dues cames. Tot i que el llançament no havia pogut arribar a precisar-se entre els tres pals de la porteria que defensava Miguel Ángel. Joan Salguero. A la posició de Valdano. Aquest tocava cap a Stilique. Uli Stilique jugant a la banda. Manolo Sanchís. Deixant Sanchís al mig cap a San José. Tocant Gallego. Buscant un desplaçament llarg, ara Gallego. Ara era més lògic que el Madrid tingués una mica més la pilota perquè són els últims minuts de la primera meitat. El Barça també s'ha espantat una mica amb aquest gol anul·lat i el Madrid se sent ara fort perquè té un home més a sobre el camp. El control del Boquerón, excel·lent jugada del Boquerón Esteban, gran retall, falta molt dura d'Stilique i aquí sí que hauria d'arribar una targeta. Suposo que no s'escaparà de la targeta, que era molt clara també. La falta de l'alemany, d'Uli Stilique, claríssima, i per més que digui que no, home, sempre s'ha de fer una mica la picaresca, però vaja, és que era molt clara. Massa tard, ja li he ensenyat.
les protestes dels jugadors blancs. S'havia ensenyat aquesta targeta groga. Darrers instants d'aquest primer temps. I ara sí que serà Julio Alberto que llanci aquesta falta. Amb camp esquerre, atenció a la seva centrada dins l'àrea. Es passeja la pilota, la rematada cap ja no valia l'acció perquè s'havia indicat fora de joc en aquesta jugada. Pot ser l'última acció d'aquest primer temps. Pilota que juga Stílique. Intenta arribar-hi, mira el seu rellotge, el seu cronòmetre. Joaquín Ramos Marcos, que decreta en aquests precisos instants la finalització de la primera part. S'acaba aquest primer temps amb l'empat a 1 gols de Gerardo per part del Futbol Club Barcelona, minut 25, i de Sanchís al minut 29. Una pausa i tornem de seguida amb aquest partit. A punt perquè comenci la segona meitat aquí al Camp Nou. En aquest 30 de desembre de 1984 estem recordant aquell clàssic entre el Futbol Club Barcelona i el Real Madrid, el partit corresponent a la 18a jornada de Lliga, que aleshores era el primer de la segona volta, perquè hi havia 18 equips en el campionat de Lliga la temporada 84-85, la Lliga que va guanyar Terry Venables i va guanyar el Futbol Club Barcelona després d'uns quants anys de sequera en el títol de Lliga. I aquí surten els àrbitres, Òscar Garcia, doncs xiulats, Sí, home, que t'expulsin un jugador a la primera meitat en un Barça-Madrid sempre és complicat per l'àrbit, no? Aguantar després tot el partit i a l'afició del Barça fent el seu paper de pressionar per si hi ha alguna altra acció discutible que vagi a favor del Barça. Mirant el seu rellotge, Ramos Marcos, recordin que havia sigut expulsat Víctor Muñoz, superada la mitja hora de joc. I aquí començava la segona meitat amb una recuperació de pilota per part de Gallego. El Madrid jugant en zona defensiva, Camacho que buscava una passada llarga cap a Valdano. Aquí lluitant per la recuperació l'equip barcelonista, Migueli. Intentava arribar-hi Carrasco. Esfèrica fora de banda. Després de passar un moment difícil, el Barça, que havia començat molt bé el partit, arrel del gol de l'empat, s'havien començat a complicar seriosament les coses. Primer amb el gol de Manolo Sanchís, després amb l'expulsió. Últims minuts complicats, tenim aquell gol anul·lat a Valdano. No era bona la dinàmica. No, s'havia acabat la primera meitat, quasi demanant més l'hora que no pas desitjant que s'allargués, però ara en aquesta segona el Barça ha recuperat forces i esperem que aviat pugui arribar el gol que ens posi per davant. El quart d'hora de descans que no serveix només per descansar físicament, sinó també mentalment, per recol·locar la situació. Com per exemple aquesta jugada, la rematada que intentava el segon pal Esteban, no havia sorgit a efecte aquesta acció davant l'oda de decepció del públic present al Camp Nou. Gairebé un esdeveniment. Ara, avui en dia, en el futbol modern veiem molts grans partits, però, esclar, un Barça-Madrid en aquella època jo crec que s'estava esperant des de feia moltíssim de temps. Sí, molt més que no pas ara. També ho esperes, però en aquella època també hi havia molts jugadors nacionals que això també influeix a la manera de viure aquests partits i aquesta rivalitat. Hi havia més sentiment, segurament, no? També més arrelament de jugadors d'una banda i de l'altra. Sí, home, també té la seva lògica, no? Són gent que molts ho han viscut des de petits, aquesta rivalitat, i és difícil que un estranger que ve de fora també ha viscut rivalitats, però en el seu país i del seu equip de tota la vida. Tot i amb això també hi ha molts estrangers que s'han adaptat perfectament i ho viuen igual que qualsevol altre. Això, evidentment, no volem en cap moment qüestionar. No, ni molt menys. I fins i tot he conegut estrangers que ho han viscut quasi amb una intensitat molt gran. No anava a dir més que un d'aquí perquè és difícil, però pràcticament igual. Compte amb aquesta pilota dins l'àrea, arribarà Urruti deixant passar la pilota perquè acabés sortint, però s'havia incorporat Uli Stílique i també, a més, estava per allà Isidro, tot i que veiem que Ramos Marcos ja havia indicat fora de joc en aquesta acció. Una jugada que havien començat Camacho i Uli Stílique i que havia com a mínim posat una mica l'ai al cor. En aquest minut 2 de la segona part, jugant al Futbol Club Barcelona. Julio Alberto, la pilota rebotada, Manolo Sanchís, que intenta evitar el servei de fora de banda.
No havia aconseguit evitar que la pilota rebasés el límit del rectangle de joc. Servei de banda favorable als interessos de l'equip de Terry Venables. Arribava ara un nou servei de banda. El marcatge d'Isidro sobre Schuster, que era molt enganxós, i ara sí que potser es mereixeria ja una falta perquè n'ha fet 2 o 3 seguides en aquesta segona meitat. Doncs l'ha indicada Ramos Marcos. El servei a càrrec de Julio Alberto. Aquí està la seva centrada amb cama esquerra, el control dins l'àrea d'Esteban. Molt pressionat per Estilique, intenta marxar Esteban, recupera el defensor blanc. Manolo Sanchís buscant una passada per Isidro. Marxant Isidro i evitant que la pilota sortís, doncs finalment s'havia indicat falta. Sí, falta sobre Schuster una altra vegada. En la recuperació de pilota de l'equip blanc. Torna a jugar el Barça. Tocant Alexanco cap a Schuster. D'aquests canvis de joc tan habituals de l'alemany. Servint endavant. Stilique arribant a la pilota. L'altre alemany. Schuster recuperant. Continua Schuster. L'acció individual de Schuster. S'havia anat tancant espais. Havia guanyat l'esquena Chendo. Sanchís. Stilique. La pilota en posicions defensives. Jugant l'equip blanc. Cap al mig del camp. Atenció a aquesta passada d'Isidro a la banda. Per la incorporació de Gallego. Posant bé el peu en recuperació defensiva el Lobo Carrasco. Sí, que havia d'ajudar molt defensivament perquè l'expulsió de Víctor ens deixava també aquesta banda dreta una mica coixa i per això havia de baixar fins a aquestes posicions. Feia multiplicar moltíssim la feina. I aquí tenen a Gallego, preparat per fer aquest llançament de córner cap al primer pal, minut 5 de la represa, desvia la trajectòria de la pilota Bernd Schuster, que ara protegeix perquè acabi sortint a fora. Malauradament no és un servei de porta, és un servei de banda i això fa també que el Madrid pressioni una mica més amunt. A intentar sortir d'aquests enganxosos marcatges al Futbol Club Barcelona perquè el Madrid és conscient de les dificultats amb un jugador menys, en el cas del Barça, doncs per pressionar més amunt, per intentar olorar la sang i buscar tornar a avançar-se en el marcador. Pilota enrere, Urruti. Servint cap a Migueli. El públic també expectant. Fixa't que fins i tot es paralitzava una mica a l'hora d'animar per aquestes dificultats que dèiem. Sí, per ser un home menys i com que has comentat a la primera meitat, que sempre es pensava doncs, que el Madrid era capaç de fer un gol en qualsevol moment i per això aquesta intranquil·litat amb aquest resultat. Jo crec que aquesta mentalitat continua vigent avui en dia, però no tant. A veure, no tan exagerada perquè últimament no ha succeït tant, però sí que el Madrid sempre s'ha caracteritzat per ser un equip d'això, que del no res et pot treure un gol i és un equip que sempre lluita fins al final per aconseguir les victòries. Una mica com sempre dèiem la selecció d'Alemanya, almenys a nivell de seleccions estatals, doncs és evident que a Alemanya sempre se li diu això, que és una d'aquelles que lluita aferrissadament fins a l'últim minut i que amb un equip alemany doncs, fins a última hora no pots cantar victòria, no sé que ho tinguis molt clar el resultat. Bona combinació de Steve Archibald, canviant la trajectòria de la pilota a la banda. Atenció a aquesta passada de Gerardo en profunditat per Esteban Vigo, lluitava Miguel Ángel. I l'àrbitre que acabava indicant córner perquè l'últim en tocar havia sigut el porter blanc. I veiem Esteban per fer el llançament. Ara doncs Schuster ja no volia tenir tant desgast d'anar a tirar tots els córners i totes les faltes i menys sent un jugador menys. Atenció a aquesta centrada, rematada, cap! Gol, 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 gol del Tarzan Migueli! El gol de Migueli als 8 minuts d'aquesta segona meitat. Esclatava el Camp Nou amb aquest gol, picant molt bé. De baix cap a dalt, després d'aquest servei de córner. Molt ben picat per Esteban. I Migueli venint des del darrere. Galta una molt bona rematada, fent picar la pilota a terra, cosa que dificulta després molt la possible aturada i Stilique que estava en aquell pal i passa la pilota per sobre. Molt bona jugada, molt bona rematada de Migueli, que hem comentat també a la primera meitat.
que anava molt bé de cap i en aquesta jugada sempre anava per totes. De fet, s'havia quedat Miguel Ángel molt aturat en la jugada, no intervé perquè jo crec que espera, sobretot que pugui intentar treure Uli Stílique sota els pals. Sí, no es tira, no es llença, primer perquè veu que no arriba i segona perquè pensa que Stílique pot tenir més possibilitats de treure-la que no pas ell. Doncs el Barça superant les adversitats, amb un jugador menys, però es torna a posar per davant, 2-1 al marcador, en el clàssic davant el Real Madrid. Els clàssics que així ho fan possible, pot passar qualsevol cosa, i ho estàvem veient. I també passava doncs, que el rival buscava la rèplica ràpida. I, per exemple, en aquesta oportunitat. Aquí va anar Butragueño, també a Isidro, i és Gallego. Preparats per fer el llançament de la falta. Ramos Marcos, que la col·loca una mica més enrere. Qui creus que farà el llançament? Home, dels tres que hi ha, crec que pot ser Gallego, que és el que tenia més bon xut i més bona col·locació. Es col·loca a la barrera defensiva. Salguero també tenia molt bon xut, però aquí potser s'havia d'optar per més qualitat que no pas un colpeig molt fort. Isidro dificultant el moviment, atenció al llançament de Gallego, efectivament. El cop de cap ara de Camacho. Una mica desdibuixat, Camacho no estàvem veient un bon partit, No, bueno, s'ha dedicat exclusivament a marcar Carrasco i en algunes jugades el jugador blaugrana se li ha anat, no? També és lògic que durant un partit doncs, hi hagi minuts per cada jugador. En qualsevol cas, aquest segon gol a càrrec de Migueli, que ha dinamitat el partit, ha trencat completament el ritme i ha fet que el Real Madrid doncs, també busqui amb més afany la porteria contrària. Atenció a la pilota per Butragueño, que intentava l'acció en solitari, no se n'ha sortit aquesta jugada. Recupera l'equip blanc, esfèric enrere per Miguel Ángel. Jugant amb Gallego. A l'eix defensiu. Crec que és més fàcil dir-ho que fer-ho, però el Barça no s'hauria de conformar amb aquest resultat, perquè ja hem comentat que el Madrid és capaç de marcar un gol del no-res. Sí que si n'hagués de marcar dos ja ho veuria més complicat, perquè el domini segueix sent del Barça. L'actitud està sent molt bona, en qualsevol cas. Els jugadors blaugrana, fixa't quina pressió més forta que estan intentant exercir en tot moment. Jugar Gallego, falta clara, però una bona manera d'intimidar el rival. Sí, no, aquesta pressió és el que demostra que l'equip físicament estava en un gran moment i que pressionava molt, tot i sent 10 homes, i el Madrid doncs, que ara sí que havia d'avançar una mica més les seves línies per buscar l'empat. Ara vibra el Camp Nou, ara es comença a sentir els crits de Barça, Barça, Barça. Aquest segon gol que ha esperonat moltíssim també el públic. Veiem també aquestes banderes que després serien prohibides per el perill que representava els pals. Evidentment s'ha de ser molt curós amb tot el que suposi mesures de seguretat. Atenció, mentrestant aquesta jugada, la pilota llarga, profunditat, la rematada, la salva Miguel Ángel. Mira Julio Alberto. Havia sortit al contracop. Un jugador que li agradava molt avançar-se, a buscar la porteria rival. I ara clara falta de Camacho. Vejam si veu la targeta en aquesta acció, perquè quan havia deixat assegut a Lobo Carrasco la veu. La targeta groga. Dèiem que, evidentment, hem de ser molt curosos amb les mesures de seguretat, i amb això està bé que amb els estadis hi ha màxima seguretat possible, però, esclar, jo trobo a faltar. Els romàntics del futbol trobem a faltar, aquelles banderetes... El caliu, sí, donava molt de caliu. Tots aquells elements. Sí, molt més que no pas veure tothom tan assegut. Fixa't, és que Déu-n'hi-do, Sí, arriba tard i s'emporta Carrasco per davant. Aquí hem vist una mica el Camacho més contundent, més ferri. Sí, home, s'ha contingut bastant, però ara anant perdent i sent un guanyador com és ell, doncs sempre li surt aquesta vena. I aquí està la repetició de la jugada de Julio Alberto. Que Miguel Ángel fa una bona aturada. També una de les ocasions més clares del Futbol Club Barcelona, al marge dels 2 gols i al marge d'aquella bona combinació entre Esteban, Steve Archibald i Carrasco que comentàvem a la recta final de la primera part. Podrien considerar-se com les 4 jugades més destacades que ha fet fins ara l'equip de Terry Venables, que ho seguia intentant. Rojo. Pilota recuperada per part del Real Madrid. Gallego deixant en curt. L'esfèrica per Chendo, molt pressionat Chendo.
És d'admirar la pressió que feia el Barça. Durant tot el partit no ha parat i ara va guanyant i segueix pressionant a dalt. Recuperant aquell esperit que havia mostrat en els primers minuts del primer temps. Recuperant Steve Archibald. L'escocès que ho intentava en aquesta acció. Forçant la falta. Sanchís, sí. I veiem com en aquesta segona part, el que comentaves, Òscar, que pràcticament Bernd Schuster ni s'apropava No. una intenció de fer les centrades. No, a vegades entrava a rematar i a vegades es quedava més a fora esperant el refús per això, no? Per no gastar forces en va, a no ser que fos una cosa molt necessària, com un llançament de falta directa a porteria. Ara, per exemple, doncs, els dos rossos del Barça, tant Steve Archibald com Bernd Schuster, que eren els que s'incorporaven en aquesta jugada per intentar rematar amb el cap. Ara vas ja guanyant, els dos centrals ja no cal que pugin tant. Jugant el Real Madrid, pilota llarga a la banda. Sense més conseqüències. Servei de porteria, respir per la parròquia. Doncs sí. L'últim en tocar havia sigut un blaugrana. Hi haurà servei de cantonada, el segon del Real Madrid en aquesta segona part. De nou Gallego. La pilota a les mans d'Urruti, que treu ràpidament. Això també és poc habitual veure-ho, amb inferioritat numèrica, fins i tot servint ràpid. No, això t'explica una mica la mentalitat d'aquest equip, no? Que volia anar per més, no volia acomodar-se només defendre, sinó que volia sortir a marcar el tercer gol. El que comentàvem de les dinàmiques, quan un equip està en una bona dinàmica, fins i tot amb inferioritat numèrica, però cal aprofitar el moment. Sí, no, i és una manera d'agafar desprevingut també al Madrid sortint al contracop. La pilota a la posició de Gerardo, autor del primer gol de l'equip blaugrana. Jugant amb Migueli. Aquest servint de nou per Gerardo. Pressionat a càrrec de Gallego, que arriba a tocar la pilota a l'últim, en presència de Bernd Schuster, servei de banda. De nou la sèrica per Gerardo. Schuster. Hi havia hagut una nova falta, indicada per l'assistent, i a més hi haurà un canvi. I entra un davanter. Sí, un davanter per un central. Se la juga el tècnic Amancio Amaro perquè es retira el terreny de joc Salguero, entra Santillana en el seu lloc. És el que li tocava al Madrid. Sí, no hi quedava un altre que fer un canvi ofensiu perquè només tenia Butragueño i Valdano. Ja tindran l'ajuda de Santillana, un jugador que recordem que anava molt bé de cap. Esperem que no ho demostri, com a mínim en aquest partit. Vegem aquesta jugada, la pilota al segon pal. I arriba Chendo. Molt bona pressió ara d'Alessanco també, que permet al Barça recuperar la pilota. I fer aquesta acció Esteban. De nou la pilota recuperada per part de l'equip barcelonista. Jugant el Lobo Carrasco. Abandonant més en aquesta segona meitat la banda. Esteban. Bon moviment d'Esteban. Continua Esteban. Carrasco dins l'àrea. Ha perdut la verticalitat, continua Carrasco, aquesta acció que acaba en no res. Surt Stílic al contracop i ara hem de deixar les protestes i buscar recuperar posicions defensives. Sí, sobretot o fer una falta perquè el Madrid no surti tan tranquil·lament al contracop. Aquí tenim la primera presa de contacte amb la pilota a càrrec de Santillana. Picava Stílic buscant a Santillana, el refús contundent de Migueli. Espectacular, acrobàtic gairebé diria això. El llançament a porteria fora. Minut 16 d'aquesta segona part. El Madrid que busca l'atac, que busca nous recursos ofensius amb l'entrada de Santillana. De moment, però, no acaba de trobar aquesta verticalitat. I ara, per exemple, ho hem vist en aquesta acció, que ha finalitzat amb la pilota en servei de porteria. Jugant Julio Alberto. Atenció, Julio Alberto. Gran acció per la banda. Continua Julio Alberto. La centrada buscant Steve Archibald. Llàstima, perquè si la pilota arriba al segon pal, Archibald estava completament sol. Una altra bona acció de Julio Alberto per la banda. Fantàstica. Jugador rapidíssim i davant de Sanchís ha anat amb molta facilitat. Joc molt vertical el de Julio Alberto, ho veiem en aquest tipus d'accions. I la llàstima és que la seva centrada, si en lloc de ser rasa arriba a ser aquelles passades en alçada que superen el central,
sí que hi hagués pogut arribar Steve Archibald, fins i tot amb el cap, que hi rematava i prou bé. Sí, rematava molt bé de cap, era un molt bon rematador. No era un jugador excessivament alt, però saltava molt bé i marcava molt bé els temps. Sí, sabia estar on calia estar en qualsevol centrada. El servei a càrrec d'Urruti. Refús de Camacho, també ara refusant amb contundència José Ramón Aleixanco, la pilota que cau a la banda dreta. Bona pressió a càrrec de Carrasco. I la banda que és per Camacho. També ja en els últims anys de la seva carrera esportiva com a jugador. José Antonio Camacho. Recordin que aquest equip l'any següent podria disputar la Copa d'Europa. Ens porta mals records, aquella Copa d'Europa. Sí, Sevilla. És com una ferida que després sí que hem subsanat amb Wembley, amb Saint-Denis, però que evidentment doncs en el seu moment va fer molt i molt de mal. Sí, perquè més ingredients a favor del Barça seria difícil de trobar, fent-se a Sevilla amb un equip com l'Esteaua, que tampoc tenia un potencial excessiu. Després sí que a la final va demostrar que era un molt bon equip, però a priori doncs, semblava que aquella Copa d'Europa no s'havia d'escapar. Jugaven pràcticament a casa perquè, bé, la pràctica totalitat del públic era català, era públic seguidor del Futbol Club Barcelona. Malauradament, doncs bé, aquell capítol de la història que no va ser favorable. Aquella temporada següent en la que també un mes abans s'havia perdut la final de la Copa del Rei amb el Saragossa i que havia deixat doncs, un mal regust. Després d'aquest brillant any, la temporada 84-85, aquestes en són imatges d'aquella temporada en la que el Barça seria brillantíssim campió del campionat de Lliga. Només 2 derrotes en tota la temporada, uns números d'autèntic campió. I com comentàvem, en una situació difícil. Val a dir que aquell any, a més a la Copa del Rei s'arribaria a les semifinals, es perdrien davant el Betis, amb un 3-1 encaixat al Benito Villamarín, aleshores, i posteriorment un 2-1 insuficient al Camp Nou, que privava el Barça d'arribar a la final. I fixa't el que dèiem, Òscar, l'Hèrcules en la ronda prèvia, 5-0 aquí al Camp Nou i 1-0 derrota al Rico Pérez, també. Sí, allà el Rico Pérez es feia molt fort a l'Hèrcules i ja ho va demostrar tant al Barça com al Madrid. Doncs aquestes eren algunes de les eliminatòries a la Copa, on el Barça va arribar lluny. No així, per exemple, en la Recopa d'Europa, ja que el Barça va caure en primera ronda, després de guanyar 2-4 al camp del Metz francès. La sorpresa que va saltar al Camp Nou a principis d'octubre, de fet 2 mesos abans d'aquest partit que estem oferint. Una altra nit que recorda malauradament també, el del Metz. 1-4, aquella derrota. I com a precedent a la Copa de la Lliga, els 2 partits que s'havien jugat amb el Real Madrid, 2-2 al Camp Nou, empat a 1 al Santiago Bernabéu. El balanç era favorable al Barça, fins a aquell moment, dels 3 partits que s'havien jugat. 2 victòries del Barça. Atenció a aquest cop de cap. Dèiem una victòria del Barça i 2 empats. Ho intentava Isidro en aquesta acció. En atac s'oblidava una mica de Schuster i entrava també la rematada, però defensivament, com ara hem vist a la imatge, ràpidament buscava el jugador alemany per estar sobre d'ell. La rematada de cap d'Isidro, minut 21, que ha provocat també aquesta i una acció prèvia als xisclets d'un sector del públic. Com es vivia i com es viuen. No és que no es visquin amb la mateixa intensitat, però també com es vivien aquests partits. Pilota per Steve Archibald, hi havia hagut falta. Ara, doncs, una estira i arronsa entre Archibald i Uli Stilike, un per retenir la pilota, l'altre per caçar-la ràpidament. Stilike, quan ha anat a buscar la pilota, li ha posat la planxa a Archibald i això no li ha agradat gaire, per això no li ha donat la pilota fins que ell ha volgut. Jugant Gallego. La pilota per San José. Bona combinació de primeres ara del conjunt blanc. El refús que li arriba a Camacho, la centrada de Camacho dins l'àrea. Intentava arribar-hi Santillana, refús defensiu de Migueli. Ara l'únic jugador en punta era Steve Archibald.
I finalment la pilota que acabava sortint a servei de banda. El Barça ara que sobretot necessita defensar bé. Sí. I més ara que el Madrid ha tret a Santillana, que ara té pràcticament 3 davanters. Hauran d'estar molt atents els 4 defensors blaugrana perquè el Madrid no faci més perill del que toca. Pressionava ara Rojo, després d'una assistència molt bona amb el cap, gairebé sense mirada a càrrec de Steve Archibald. Jugant Emilio Butragueño, aquí el tenen. Més endarrerit, Fixa't que jugava... Sí, baixava molt, perquè si no, no participava massa del joc. És un jugador que li agrada molt entrar en contacte amb la pilota. Després, doncs, el vam conèixer com a davanter centre, però en aquest partit, i de fet en aquesta època... Sí, tenia Valdano i a Santillana per davant, i ara ell jugava una mica més a la mitja punta. Havia forçat la falta Butragueño. Camacho, que la centrava. El refús defensiu de Miguel i arribava la rematada de Gallego molt alta. Servei de porteria, i aquí veuen a Ramos Marcos indicant que ràpidament s'enviés aquesta pilota per fer el servei de porteria. Minut 24 del segon temps, guanyant el Barça per 2-1. En aquesta segona part, Migueli, que havia fet el 2-1, que tornava a desnivellar la balança. Urruti també era un jugador que controlava molt bé els temps del partit, sabia en tot moment el seu equip el que necessitava, si necessitava treure ràpid, si necessitava perdre una mica de temps. Era un jugador molt llest. I va ser molt a Valladolid també, Sí. Aquella temporada. Va tornar a demostrar a Valladolid amb aquella famosa aturada d'un penal que va provocar, a manca de 4 jornades per acabar la Lliga, que l'equip barcelonista es proclamés ja campió de Lliga. Va ser un 24 de març del 1985. Amb aquella victòria per 1-2. Després el Barça aconseguiria en les últimes setmanes una victòria davant l'Sporting 2-0 i 3 empats consecutius per tancar la Lliga. Això que diem que de vegades es baixa una mica pistonada, ja amb el títol a la butxaca, normal. Sí, la tensió ja no és la mateixa i et deixes anar una mica. Doncs es va empatar amb el Sevilla, 2-2 a la capital andalusa. Es va empatar 0 al Camp Nou davant l'Atlètic de Bilbao i es va empatar 0 al Sardinero davant el Racing de Santander. Però bé, ja estava el títol a la butxaca i evidentment l'equip es podia permetre, no direm un relaxament, però sí... Però tot i amb el relaxament es va guanyar per 10 punts de distància. Si no hi hagués hagut aquest relaxament, la distància encara hagués sigut molt millor, o molt més gran. I realment aquell moment a Valladolid que fins i tot semblava dramàtic, el que dèiem de la transcendència que tenien aquells partits. Fixa't que ara ho veiem... Sí, quan abans millor, ara quasi s'hagués preferit guanyar el títol aquí al Camp Nou amb tota la gent i abans, quan abans millor, abans es tanqués. I això que quedaven 4 partits per endavant, que a més significava que havies de perdre tots els punts i que el teu rival, l'Atlètic de Madrid, els guanyés tots, o l'Sporting, perquè en aquell moment estava l'Sporting, crec, fins i tot per davant. Però realment la por, el temor que hi havia en aquella època... Sí, es portava molts anys sense guanyar la Lliga i vulguis o no, quan abans millor i així ja està. I de fet en una de les lligues que va guanyar l'Atlètic de Bilbao s'havia produït una d'aquelles ratxes negatives a la recta final en què el Barça anava líder, en què tenia opcions de guanyar el títol. Hi havia aquella psicosi sempre a últimes jornades que l'equip podia patir una davallada en el seu joc i resultats i que algun altre rival venint des del darrere li pogués pispar el títol de la Lliga a última hora. I això és el que va passar també en aquella temporada, tot i que la superioritat del Barça va ser total i absoluta, com demostren els resultats que estàvem comentant. Pilota pel Real Madrid. Jugant al mig del camp ara Gallego. La combinació que podia tallar en posicions defensives Migueli. Havia aixecat la bandereta a l'assistent i havia servei favorable al conjunt blanc. Ha sigut falta. No ha tocat amb la mà, em sembla. Ha sigut Alexandro que ha tocat la pilota amb la mà. Tallant una passada a Santillana. Santillana també, el que dèiem, un altre bon rematador amb el cap, especialista, de fet, en aquesta faceta. I Uli Stili, que fent aquest potent llançament des de la distància, s'havia quedat clavat Urruti.
No sé si perquè havia vist que la pilota anava fora. No, perquè s'esperava que la pilota agafava una altra direcció i em sembla que ha sigut Julio Alberto que l'ha tocat amb el cap i l'ha desviat una mica. I el que veiem és que el córner, doncs, aquella clàssica jugada anys enrere de col·locar un defensor a cada pal. Doncs sí, perquè així el porter podia sortir amb una mica més de tranquil·litat, sabia que la porteria estava coberta per 2 jugadors. Tot i que sempre hi ha hagut defensors i detractors d'aquesta jugada. Sí, hi ha versions de tota mena. Hi ha vegades que els jugadors, els pals, els porters diuen que molesten perquè després si s'han d'estirar i el veuen allà o perquè després un cop refusen la pilota doncs són 2 jugadors que poden trencar el fora de joc, també hi ha per totes les versions. En qualsevol cas es posava en pràctica aquella jugada, ho hem vist clarament en aquest córner que després no tindria conseqüències. Van passant els minuts, ens apropem a la mitja hora d'aquesta segona part. El Barça d'aquella temporada 84-85 volia tancar l'any 84, un 30 de desembre, volia menjar els 12 grans de raïm, havent derrotat el Real Madrid, la millor manera d'acabar l'any 1984, aconseguint la victòria davant l'etern rival, davant el conjunt blanc. De moment el camí que estava aplanat amb els 2 gols. Gerardo, minut 25 de la primera, col·locava l'1-0, i en la segona meitat Migueli, als 8 minuts de la represa, que posava una bona rematada amb el cap, tots 2 gols de cap, per cert, col·locava el 2-1 en el marcador. Entremig havia marcat Sanchís, l'empat a 1, entremig també Víctor Muñoz havia sigut expulsat, per tant el Barça jugant amb 10, posant tigarra en aquest segon temps, ingredients bàsics d'un clàssic, d'un enfrontament entre Barça i Real Madrid, el públic expectant com sempre, i preparat perquè aquest darrer quart d'hora fos molt i molt emocionant, però que acabés, sobretot, que acabés amb la victòria de l'equip de Terry Venables. El Madrid ara són els millors minuts del Madrid, sí. Aquesta segona meitat ara està apretant de valent. El Barça hauria de tranquil·litzar una mica el joc. Camacho, que havia fet la centrada, Urruti sense més complicacions havia pogut aturar. La pilota per Bernd Schuster. Steve Archibald, amb problemes ara intentant marxar en aquesta jugada, hi havia hagut falta, continua el joc. Frenant-se Steve Archibald perquè Isidro que el pressionava, obrint bé, oxigenant magníficament el joc ara pel mig, Alexanco jugant en curt cap a Julio Alberto, aplaudiments del públic, llàstima que no havia pogut marxar Julio Alberto en aquesta acció, però hi ha segona oportunitat, de nou Julio Alberto, intentar fer-se una autopassada i buscar la targeta. Doncs hauria de ser la segona per Stílique. Deia Ramos Marcos que no. No li ensenyarà. Aquí s'ho repensava l'àrbitre de Salamanca, el Colegio Oeste, com es deia en aquell temps. I el punt en què s'havia de fer efectiu el llançament, aquí sí. Bernd Schuster preparat per llançar aquesta falta. Aquí veiem el llançament de l'alemany, buscant el Lobo Carrasco, el refús que li queia, llàstima del control, que no havia sigut suficientment bo. Recuperava Butragueño, però torna a endur-se la pilota. Bernd Schuster dins l'àrea, demanava Steve Archibald, s'ha equivocat en la passada. Si només tenia l'opció d'Archibald i estava al segon pal, era molt difícil fer-li arribar la pilota perquè tenia 3 o 4 jugadors del Madrid per davant. M'ha semblat comptar-ne 6, fins i tot. 3 amb una línia molt Sí, propers a Miguel sí, Ángel i 3 més que esperava més enrere. I per part del Barça només hi havia Archibald per poder rebre la pilota. Compte amb Santillana. Ho intentava en aquesta acció el davanter centre del conjunt blanc, recupera Julio Alberto, el Barça buscant alguna contra, canvi de joc ara de Bernd Schuster buscant la banda dreta, recupera Steve Archibald, l'acompanya el Lobo Carrasco, mantenint la possessió, Steve Archibald, massa llarga la passada cap al Lobito, que tot i així aconsegueix marxar, vejam si hi ha un retall dins l'àrea, línia de fons, cau, i aquí no ha passat res. No, i menys en Ramos Marco, d'àrbit. Sí, tenia fama, tenia fama Ramos Marco de... És un àrbitre molt dur, Aquí veiem l'acció repetida. Aquí venia aquell típic retall del Lobo Carrasco i canvi de ritme. Sí, sí, és que és ell el que toca la pilota. El San José arriba tard i el toca. Doncs l'àrbitre que es feia l'orni en aquesta jugada. De nou la pilota per Steve Archibald. Es tirava enrere Lobo Carrasco, permetent en aquest cas que pugés Gerardo.
Archibald, que s'ho pensa, serveix cap al mig, la pilota per Migueli. A punt de relliscar Migueli. Tot i així se'n surt molt bé de la jugada. Julio Alberto, fins i tot la passada, que ha quedat frenada per Esteban. Esteban, dins l'àrea, Esteban, continua Esteban, el retall d'Esteban, punt de penal, la rematada d'Esteban, gol, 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 el gol d'Esteban Vigo, el Boquerón, que marcava el 3-1. Gran jugada, s'anava acomodant el cos i la pilota cap a la seva cama dreta, fent dos molt bons retalls a dintre l'àrea, primer aquí a Stilike, que no posa el peu perquè ja té una targeta, després em sembla que és a Chendo, i quasi des del punt del penal bata Miguel Ángel, un gran gol del Boquerón. I l'eufòria al Camp Nou, perquè arribava el 3-1 a manca de 10 minuts pel final, 11, de fet. El gol que arribava al 34 d'aquest segon temps. El Barça ha fet el que li demanava, marcar el tercer gol per així deixar mig sentenciat el partit, encara que davant del Madrid no es pot dir quasi mai això, però amb l'actitud que estava tenint l'equip era difícil que el Madrid pogués marcar dos gols. Doncs més difícil encara per l'equip blanc ara. Intentar remuntar una diferència de 2 gols. Valdano. Tapava Bernd Schuster, juga Archibald amb Schuster. La contra per Bernd Schuster, l'alemany que intenta marxar i emular també Esteban Vigo. Com a mínim aquesta jugada de retalls, però en aquest cas pel mig. Bon control, quina maestria la de l'alemany. La passada per Rojo, continua Rojo, Rojo que intenta la internada, Rojo que pot endur-se la pilota, el retall de Rojo, la rematada, que no arribava a concretar-se. Ja estimava que la pilota no li ha quedat massa bé per xutar, perquè havia fet un molt bon retall també dintre l'àrea. Partit trencat. Sí que amb aquest tercer gol sí que el Madrid ara s'ha de llançar i també deixarà els seus espais defensius. Doncs fins i tot amb un jugador menys, ja ho veuen. El Futbol Club Barcelona imposant-se, aixecant el contratemps de l'empat a 1 que havia aconseguit Sanchís a la mitja hora de la primera part, superant el contratemps de l'expulsió de Víctor Muñoz i superant uns primers minuts de segona part en les que el Real Madrid semblava ensenyar també les seves credencials. I també minuts en què amb el 2-1 l'equip blanc havia anat amunt, havia donat entrada al tècnic Amancio Amaro a Santillana substituint a Salguero, per tant traient un central i col·locant un davanter centre, posant tota la seva artilleria o la que disposava en aquell moment per tal d'afrontar els darrers instants, per tal d'intentar empatar, però és que ara, amb aquests 2 gols de diferència, realment ho tenia molt i molt més complicat, a manca de 10 minuts pel final. Sí, perquè no feia perill, sinó que el Barça seguia dominant. A pesar d'aquest tercer gol, ara Rojo ha tingut una altra bona ocasió i el Madrid no sabrà tenir les idees tan clares en atac. Camacho, intentant imprimir aquest caràcter que sempre l'ha caracteritzat. Aquí estava José Antonio Camacho, recuperant la pilota. Protestava Gerardo per aquesta falta que li havia indicat Ramos Marco. I sortirà Ramon Maria Calderé. Amb més cabell, Sí. El de Vilarrodona preparat per sortir al terreny de joc, per disputar aquests últims minuts de partit. Jugador també de caràcter, de força. Molt treballador. I aquí el veiem saltant al terreny de joc, substituint el Lobo Carrasco. Bon treball també de Carrasco, com sempre, amb aquesta velocitat que el caracteritzava, amb aquesta verticalitat. La centrada de Camacho, especialista també en aquest tipus d'accions, com a mínim per la banda esquerra. Steve Archibald, que no hi pot arribar. Ho feia abans Stilike, protegint Stilike, buscant forçar la falta. Recuperava l'escocès. Finalment, falta indicada per l'àrbitre. Servint ja l'equip blanc. Joan San José, per Gallego. Sí que el Barça renunciava una mica a l'atac, volia sortir més al contracop, deixava només Archibald a dalt i Calderé que reforçava al mig del camp. Amb aquesta combinació dins l'àrea, el refús, la pilota de nou per Camacho, centrada de Camacho, el Madrid que posava setge en aquesta acció, compte amb el cop de cap de Julio Alberto, i la pilota que marxava a córner. Cop de cap defensiu d'aquells perillosos
i anys més tard ja en veuríem algun en un Barça-Madrid que acabaria en gol, però afortunadament amb signe contrari. Tothom recorda el gol d'Spasic, de la temporada 90-91. Això era un primer avís, tot i que afortunadament, doncs sense concretar-se i amb un refús defensiu amb el cap a càrrec de Julio Alberto, que passava o marxava directament a fora, però esclar, sempre genera en perill aquestes jugades. Sí, pensa que és molt millor això que no pas cedir-li la pilota al porter, i Julio Alberto ho ha vist clar i ho ha fet el correcte. Hi ha hagut una falta sobre Gerardo. Es disculpava Jorge Valdano en aquesta acció. I això servia també per perdre una mica de temps. Sí, ja hem comentat que Urruti era un especialista en aquestes accions i aquí ho ha tornat a demostrar. I aquí el tenim preparat per servir. Darrers 6 minuts de l'encontre, 3-1. Guanyant el Futbol Club Barcelona al Real Madrid. En aquell moment la diferència era de 4 punts entre el Barça i el Madrid. Per tant, en cas de victòria s'eixamplaria 6. És el que et deia, Òscar, aquest sorollet. Sí, sorollet, sí. No, sí, me'n recordo perfectament. Sí. Durant molts i molts anys al Camp Nou, de tots els marcadors de primera, llavors tothom estava pendent de mirar a veure quina novetat hi havia. Això els que no portaven ràdio petita, evidentment. El típic transistor, que en aquella època s'estilava molt més. Olés al Camp Nou. Passada molt llarga. Sense problemes ara per Miguel Ángel. El que comentava, que el Barça sí que s'ha decidit a defensar aquest resultat i deixar només Archibald a dalt. Caram, quantes novetats. I els últims minuts. Seria una jornada de molts gols, Atenció, mentrestant, esperem que no n'arribés cap més aquí. La pilota que acaba sortint a fora de porta, els merengues que demanaven córner. Sí, amb el Madrid mai ho pots dir que no pot passar res, sí que no ho semblava perquè el Madrid no s'acostava amb massa perill, sinó tot el contrari, no? Semblava que el Barça en algun contracop podia fer algun altre gol. Aquí tenim doncs com s'escalfen a la banda alguns dels suplents. Sí, Manolo i Paco Clos semblaven que eren. La pilota per Chendo. Deixant cap a Gallego. Banda contrària. La banda dreta de l'atac. Intentava Manolo Sanchís, hi havia hagut falta, targeta per Calderé. Feia molt poquet que havia saltat al terreny de joc el del Vilarrodona i ja havia vist aquesta amonestació. Manca de 4 minuts per acabar el partit. El Madrid esgotant les seves opcions. Ja estava Gallego preparat per fer el llançament d'aquesta falta. El Madrid jugant amb un més, amb 11, el Barça amb 10. Urruti, desviant Urruti. Suficient perquè no hi arribés de primeres Camacho. Una clàssica jugada també d'ell, quan veia que no podia blocar la pilota, li donava un cop de puny i normalment sempre amb molt d'encert. Més encert ara també desviar-lo cap a una de les bandes, no pas cap al mig, que sí que representaria problemes. Compte amb aquesta acció, Santillana, la pilota que es passeja, haurà d'intentar treure Esteban, l'autor del tercer gol, perquè el Madrid feia també, doncs, anava tancant espais en aquesta jugada i dificultant la sortida de pilota controlada del Barça. Servei de banda per Gerardo. Desviava Isidro. Aquestes aturades que, evidentment, beneficien aquestes alçades del partit. Gerardo preparat per enviar el més lluny possible aquesta pilota. I ho fa, perquè pràcticament arriba molt a prop de la frontal de l'àrea. Juga Esteban, toca suficientment la pilota perquè hi arribés en aquesta acció Calderé. El moviment cap a la posició de Rojo, desvia la trajectòria, Camacho, córner, era Chendo. Molt ben buscada per Rojo aquesta jugada, perquè és una manera de perdre temps, no? Provocar un córner.
i així tens el Madrid ben lluny de la teva porteria. És la millor posició quan el resultat és favorable, quan has d'assegurar un marcador, minuts finals, doncs llançar córners. La llàstima és que ja no hi és Carrasco per fer aquelles jugades típiques d'aguantar la pilota al córner. de retenir. Esteban. El refús defensiu. Compte ara amb aquesta contra del Real Madrid. Valdano. Ho intenta Valdano, l'acompanyaven Butragueño en curt i també Santillana. Butragueño fent la passada cap a Valdano. Atenció, Santillana havia sortit al primer pal a cobrir Urruti. I si Valdano arriba a veure doncs, que el segon pal entrava completament sol Santillana... La intenció de Valdano ha sigut aquesta, el que passa que no sé quin defensor ha sigut que ha posat el peu i ha impedit que la pilota arribés al segon pal. La rèplica per part del Futbol Club Barcelona, Calderé servint a la posició d'Esteban. Recorrent metres ara, el Boquerón. Esperava forçar o bé una falta o bé que la pilota sortís a fora de banda. Però l'assistent, el Línier, com li dèiem també en aquell temps, això d'assistent no existia. No. Doncs que havia indicat el sentit contrari. Darrers instants, som al 88. Minut 43 de la segona part. 3-1 pel Futbol Club Barcelona, recta final de l'encontre. Ho intenta el Madrid, buscant retallar distàncies. Pressionant ben amunt. Però bona combinació ara amb Gerardo, el que dèiem, ja en el temps reglamentari. Gerardo que posa bé la cama. Recupera l'equip blanc. Pilota per Gallego. Retall interior de Gallego sobre Bernd Schuster. Deixant cap a Stílique. Atenció a la centrada. Ben desviada per part de Calderé. Nova acció atacant del Real Madrid. Ja puja amb tots els seus efectius. Intentava Chendo. Stílique també incorporant l'alemany. Servint per Camacho. La centrada de Camacho. El control de Butragueño. La rematada. Gol. El gol de Butragueño. I atenció perquè patiment en aquests últims instants tornava l'ai-ai-ai al Camp Nou. Sí, un exemple clar que el Madrid fins a l'última hora busca el gol i ara l'ha aconseguit. Esperem que ja no tingui més temps i això s'acabi aviat. Doncs Butragueño que aconseguia el 3-2 en aquesta rematada. Ramos Marco que feia que el Barça anés a servir ràpidament de centre. 46 ja d'aquesta segona part. Hi havia part del públic a marxar, jo no sé com poden marxar, Òscar? Sí, no, devien veure molt clar o no volien fer cua. Exacte, no volien arribar puntuals a casa. Però caram, és que amb un 3-2 amb el Real Madrid i patint en aquests últims instants amb un Barça que està a punt d'aconseguir una victòria èpica, perquè no oblidem que està jugant gran part del partit a inferioritat numèrica, doncs home, jo no les tindria totes al 100%, tot i confiar en el bon partit que han fet els de Terry Venables. Aquí veiem la repetició de la jugada. La centrada de Camacho. El control de Valdano. I remata molt bé amb la canya a punt. Emilio Butragueño per fer pujar el 3-2. I ara mateix, final del partit. S'acaba l'encontre. Òscar, gràcies pels comentaris. Molt bé, fins la propera. 3-2, victòria del Barça en aquell partit de la temporada 84-85, Barça 3, Real Madrid 2.